A veure, la majoria de persones que tinguin una orella sana no necessiten fer cap tipus d'higiene especial. Només en el fet de rentar-se el cap, el propi sabó i la pròpia aigua que va caient per les orelles ja n'hi ha més que suficient. Després, sí que hem de tenir molt present que les orelles s'han d'eixugar bé, en la tovallola, i si tenim sensació de que n'hi ha aigua a dins de l'orella que no surt fàcilment, podem agafar un secador de cabell i eixugar bé l'orella amb el secador, vigilant que la temperatura sigui correcta i no cremar-nos. Llavors, aquelles persones que tenen una tendència a fer taps de cera excessius o bé que tenen una patologia de l'orella que afavoreix que s'acumuli més cera, sí que es poden fer coses. Les persones que fan taps amb freqüència es poden posar gotes per estovar la cera amb una certa freqüència, com són gotes d'aigua oxigenada, pura i dura, no cal diluir, o bé gotes especials que venen a la farmàcia. I les persones que tenen alguna patologia a nivell de l'orella i que per tant no es poden fer la neteja a casa, no es poden fer cap higiene, han de venir a l'especialista per fer aquestes neteges. Aquestes neteges fan en control microscòpic i sempre en sec. No és aconsellable fer servir bastonets per la neteja de les orelles, per dos motius. Un, perquè t'enfonses més l'orella cap endins, i segona, perquè a vegades poden ocasionar algun traumatisme a nivell del conducte de l'orella i això es reflexa en forma de sortida de sang.